benvinguda. Estic contenta que esteu tots, estic molt contenta que el Josep hagi decidit fer la presentació del seu llibre a la biblioteca, perquè jo trobo que és un lloc molt xulo per fer presentacions de llibres, encara que l'Espai Jove reunís més millors condicions, però així ens esforcem perquè quede xulo i bé. Espero que esteu tots molt a gust i que segur que disfrutem en la presentació, que faran molt xula. Esperem que us agradi. Comencem ja. Ara Josep està ahí fent, jo que sé quines tasques de... Vinga, on està l'artista? On està l'artista? Bé. Comencem? Per respecte a la gent que és puntual, comencem, Sí. Comencem. Bé, contràriament al que és habitual, que comença parlant qui presenta, com és una presentació una miqueta inusual, ja ho veureu, doncs comença a parlar jo, mentre servisc una miqueta d'aigua. Bé, dic que és inusual perquè de fet la presentació l'hem plantejada, més que res, com una visió des de la lectura, des del lector. No tant des de l'autor, sinó des de la perspectiva d'una persona que ha llegit el llibre i que fa una anàlisi crítica, una visió que d'alguna manera pot servir també als altres lectors perquè en facin una lectura més calmada, més aprofundida, però alhora més interessant també. I ja li dono la paraula a Rosa. Bé, bona nit a tots. Avui som tots de casa, presentem un llibre de poemes de Pep Calero que coneguem tots, i coneguem de molt a prop. El títol és Pa de dolor. I abans que res voldria fer una reflexió sobre el llenguatge poètic i sobre la poesia. Per llegir poesia hem de saber que el poeta intenta bàsicament reflectir emocions íntimes. És un punt de partida que hem de tindre en compte. Emocions íntimes que naixen del més endins del cor i de l'ànima. Jo penso que em posi Tu vulguis. El poeta pensa, reflexiona, dissecciona els sentiments, les emocions, les situacions viscudes o imaginades, perquè no tot el que conten és viscut, molt n'hi ha d'imaginat, i les expressa en el paper. El llenguatge poètic és un llenguatge de síntesi, és un llenguatge de síntesi per necessitat, perquè el poema és curt i en poc s'ha de dir molt. El més important, per tant, és l'impacte líric. És a dir, quan tu llegis un poema, t'ha d'impactar. Això és el més important en poesia. El poeta ha de moure, ha de somoure, ha de commoure, ha de remoure i tots els moures que vulgueu, perquè és un impacte que t'ha de produir en l'esperit. I el poemari de Pep Calero que es presenta avui commou, i commou amb intensitat. El que oferirem ara, com ha dit Pep, és un tast d'emocions i esperem que us engresquen almenys tant com ho han fet en la meva persona, perquè a mi sí que m'han emocionat. Bé, de Pep hem de dir que no és un poeta críptic ni difícil. Ho dic perquè, clar, quan llegim poesia moltes vegades pensem poesia, que complicat és això. Pep Calero és un poeta assequible. La seva poesia, en aquest cas que és de temàtica social, compromesa i humanitària, no penseu que és un poema d'amor, un poemari d'amor, és un poema bastant dur de llegir, vol fer-se entendre però sense perdre el gust del llenguatge, el lirisme i la bellesa de la imatge. Això són elements importants que trobem en la poesia de Pep. Podem dir que no és un nouvingut en el món literari poètic. En la seva trajectòria contem poemaris com Ombres i retalls, que va estar premiat en la Vall d'Uxó, Poemes de la guerra, premiat en el Penedès, Amics japonesos i ambivalent, que va estar premiat a Alberic i a Castelló de la Ribera, i ara ens presenta este poemari que porta per títol Pa de dolor, que ha rebut ja un premi, el Premi de Poesia a l'Ateneu Cultural i Mercantil d'Onda, el 2014. Per tant, doncs ja va consolidant-se en la seva tasca de poeta. Bé, i ara Pep ens explicarà un poc la portada del llibre i una part del sentit del poemari. Bé, ho faré en breu perquè sé que Rosa després incidirà una miqueta més en aquesta qüestió. De fet, molts dels que esteu ací coneixeu perfectament aquesta expressió. Jo em vaig permetre buscar-la, saber què és pa de dolor, que és una locució que apareix al diccionari i que ens dona el significat que tenim ací, no?
que és pa de dolor és conèixer les dificultats o el patiment derivats d'una experiència. I de fet el poemari parla d'això, parla de les experiències, però no de les meves experiències, sinó de les experiències de gent que ha patit moltíssim al llarg del temps i que ha patit circumstàncies com les tres que es plantegen, que són les tres parts del llibre. Exilis, d'una banda, dones i morts. L'exili suposa un patiment especial perquè te n'has d'anar de la teva terra, però ho faig en plural, tant en la primera com en la segona com en la tercera part, perquè en realitat estic parlant de diferents facetes de l'exili, no solament l'exili pel fet d'haver de marxar de ta casa, anar a buscar un altre lloc per qüestions polítiques, sinó que hi ha molts altres exilis que també es plantegen. Exactament el mateix passa amb la segona part de les dones, on s'expressa el dolor fonamental que hem viscut al llarg del temps, la discriminació i finalment el final de la vida que representa la mort, les diferents maneres de morir que podem arribar a tenir. Bé, Rosa, com us deia, us comentarà alguna qüestió més sobre això. Bé, jo voldria comentar primer que res el títol, val? El títol jo crec que ja defineix algunes de les característiques que jo veig en l'obra de Pep. D'una banda veiem pa de dolor, el compromís cívic, la necessitat de donar veu a unes boques que estan callades pel dolor, pel sofriment, per les injustícies provocades, no per les injustícies fortuïtes, per les injustícies provocades i per això més criticables. I per l'altra banda, en el títol veig la proximitat a la llengua viva, que són dues característiques que jo veig en l'obra de Pep. Pa de dolor és, com tots sabeu, una expressió popular que hem sentit i hem dit tots alguna vegada, quan diem ara sabràs què és pa de dolor. Quan la diem? La diem a algú que nosaltres pensem que l'espera un gran sofriment. La nostra llengua, que és molt rica i molt expressiva i està plena de sentits figurats, com és aquesta expressió, així es posa en relació la quotidianitat, és a dir, el que és habitual de cada dia, el pa, amb el dolor. I d'aquesta manera el dolor també es converteix en un fet diari. El dolor es converteix en una manera de viure. Forma part inevitable de l'existència. Per tant, els relats que veurem, els sentiments, els poemes que trobem en este poemari, està estretament lligat el fet de viure cada dia amb el dolor. El dolor dels més desfavorits i dels més desprotegits de la societat. Per tant, de la mà del poeta vivim també nosaltres aquest dolor, vivim la injustícia, viurem el dolor d'aquells que s'han quedat sense drets humans, que així dit, i si ho pensem una miqueta, la veritat és que produeix un cert desassossec. El llibre, com ha dit Pep, es divideix en tres parts: exilis, dones i morts. I trobem una altra característica de l'autor, la inclinació al sincretisme. Un concepte, una paraula, no li cal més. És l'efecte punyent, l'efecte immediat. Una paraula, un concepte. En la primera part ens topem amb una reflexió sobre diferents tipus d'exilis. L'exili que ha de patir qui se n'ha d'anar de casa sense voler. Crida l'atenció, i això no és molt habitual, quan el llegireu ho veureu, que enmig d'un poemari aparega un text de caràcter jurídic. Tu obres la pàgina i això poses article 2 de la Declaració Universal de Drets Humans. Jo crec que això és una altra característica. Pep Calero té els peus molt en terra, no demana res que no s'atenga a la llei, una llei escrita per homes bons i que altres homes, no tan bons, sembla que obliden, sobretot en els últims temps en què les diferències entre els països pobres i els països rics són cada vegada més grans. I les guerres obliguen a molta gent a l'exili. Cada dia veiem notícies al voltant d'aquest tema. En aquesta part, Pep evoca els nostres poetes, evoca Pere Quart, evoca Vicent Andrés Estellés, que també parlen d'exilis. Uns exilis viscuts i sentits en primera persona, per tant saben de què parlen i com se senten. I en el poema que porta per títol A Pere Quart, l'emigrant, sentim el dolor, la solitud, d'aquell que se n'ha d'anar de casa i se'n va perquè estima la seva terra, que voldrà trobar aquesta mateixa terra allà on arribarà. Ara Pep ens recitarà el poema, que ho fa molt bé. Bé, el primer dels poemes que llegirem porta per títol... espera, ho trobo.
a Pere IV l'emigrant. Pere IV és un autor que es va haver d'exiliar durant la Guerra Civil, un autor català de Sabadell, vivia al Vallès, i de fet, en la seva obra Corrandes d'exili, que no sé si es veu massa bé, precisament ens parla d'aquesta fugida de la seva terra que tant estimava. De fet, ell és un emigrant, és el que considerem l'exili de forma habitual, és el que d'alguna manera representa millor aquesta idea d'exili. Després en veurem d'altres. De fet, ell diu, Pere IV diu, una nit de lluna plena tramuntarem la carena, lentament, sense dir res. Forma part d'aquestes corrandes de l'exili que apareixen així. Per tal de recitar el poema, escoltarem de la guitarra de Toti Soler una peça que es diu Sardana Flamenca, que d'alguna manera conjuga la Catalunya natal de Pere IV i d'alguna manera els sentiments que d'alguna manera el flamenc representen. Per estimar la seua terra ha de marxar, amb balum de cordes sobre l'esquena, un tros de pa sota el braç. Quart repic de campana, sonall metàl·lic, nocturna crida, missatge de fugida. Ara ho abaixa el cap. Rectilini, pressut serà l'ignorat camí d'anada. Tòrrida terrassa tèrbola t'espera. Pensívol, atrafegat amb ritmes desconeguts, oferint-se a l'oceà, esquitxat amb les llàgrimes d'una mar planyívola, terroritzat per la inútil brega que ha deixat, se'n fuig. Però alhora es troba terrejant amb les mans la flaire del seu poble. I després de Pere IV, de la mà de Vicent Andrés Estellés, també es plany, es queixa dels exilis interiors. I això possiblement no es veuen tant, però també estan ahí. Exilis interiors de moltes persones que, encara que estan en la seva terra, se senten expulsats de la mateixa, perquè no troben el seu lloc. En el poema que porta per títol Pels carrers foscos, lamenta l'exili en la pròpia ciutat. Dos versos sintetitza tot el dolor d'aquell que se sent exiliat. Quan diu: no cal fugir ben lluny per sentir-se fora de casa. I Pep en recitarà el poema. Bé, la majoria de vosaltres coneixeu l'obra d'Estellés, coneixeu com s'estimava la seva ciutat, primer Burjassot i després evidentment València. Se sentia profundament valencià, però també se sentia tancat, ofegat durant la postguerra. De fet, ell era periodista i va haver de deixar la feina perquè el van despatxar al diari Les Províncies i d'alguna manera vivia aquest exili interior que comentava Rosa. Per tant, se sentia atrapat i molts dels seus poemes precisament ens parlen d'això. El que he volgut fer amb aquests poemes és precisament mostrar-nos Estellés passejant per la ciutat de València, per una ciutat que és una ciutat bruta, una ciutat fosca, en aquests moments de la postguerra. L'acompanyaré amb música al piano, interpretada per Tete Montoliu, és el Blues for Myself, una cançó, evidentment un blues, una cançó trista. Passeges lentament i has anat a peu, com sempre, quan veus la València ocupada pels disbarats d'enveges provincianes. Fa olor de tarongina a les avingudes, on corrien les veus de les vides amargament lliures d'abans de la guerra, ara sufocades i vençudes, fins i tot pel crit que tens a dins i no pots deixar anar, sinó als carrerons foscos i bruts, però ningú no hi vol passar. Tot i el crit silenciat, acompanyat de les ombres menudes d'un carrer que abastes amb els braços, un gat t'observa encuriosit. Fa una ganyota de llàstima, com si coneguera el teu dolor interior. El cos que passeja per carrers foscos buscant l'alè alegre, ara exiliat, quasi mort, que corria per una sang jove. La veus negra, bruta, fosca, a dins i a fora del carreró, incapaç de retornar on era. No cal fugir ben lluny per sentir-se fora de casa.
No calen ni equipatges ni trens atapeïts, ni els ulls negats per les llàgrimes, ni camins polsosos que travessen muntanyes, ni onades rítmiques que dibuixen oceans, ni rostres desencaixats per l'absència, quan passeges per carrers foscos. I de l'exili també es presenta alguns rostres, com la figura del refugiat. Pep escull en aquest cas una forma estròfica popular, encara que parla d'un tema molt dur, com és el patiment, i aquesta forma estròfica li dona un cert to lleuger que xoca frontalment amb la crua realitat. Llegiré un fragment. El poema es diu El retorn i descriu així la figura del refugiat. Esquelètica figura de lamentable armadura que passeja en ziga-zaga, castigat per l'argelaga. Has abandonat el camp, foradat pel silent llamp. Has dormit sota el plugim, mastegant feixuc tarquim. I ara brut, malmès, eixut, com un home diminut, afeblit pel crit diari i amb el rostre funerari, retornes cap a la fam, sense emetre ni un sol bram. Ningú no et coneix, amic, torna a vèncer el cacic. Veieu, és un retrat bastant dur del refugiat. Parlant en tema de l'exili, també explora els sentiments des de diferents angles, com ja hem vist. La vida i mort segur que sempre van de la mà, però en situacions extremes possiblement encara es fa més evident esta relació. Sentim el dolor de qui se'n va a través dels versos i després de fugir i després de treballar incansablement en la terra que l'ha acollit, vol retornar a casa trobant i buscant el refugi. Travessa l'oceà, busca les seues arrels, però quan arriba es troba possiblement en una nova frustració. Tot ha canviat, la seva terra ja no la reconeix, ja no és com era. I en els versos llegim que es troba estrany a la meua terra, estrany a la fi del món, que possiblement és un drama que s'ha afegit ja al que ja tenim. Per una altra banda, també es fa ressò dels nostres joves que en els últims anys es veuen obligats a anar-se'n a altres països, a buscar una eixida a les seues vides. En un poema que porta per títol Nous exilis, combina amb mestratge la crítica social, la destrucció d'alguns mites, com per exemple l'Europa de les oportunitats, que de vegades no ho són tant, o que som rics, que de vegades veiem que tampoc ho som tant, amb el joc fonètic i el joc d'imatges i la paradoxa. Quan diu... Este vas a llegir-lo tu, no? Quin? No us exilis. Quan diu... Nous deportats, referint-se als jovens, nous deportats que fugen de reformes insolidàries, mobilitat apoteòsica, terres d'oportunitat que són aigua en cistella, miratges centreeuropeus. Veieu com així destrueix alguns dels mites que circulen pels mitjans de comunicació. I ara, dins del tema de l'exili, en recitarà un altre poema. De fet, i en realitat és un fragment. És un poema que es diu Increscendo, és a dir, que va augmentant a mesura que va avançant. Consta de 6 parts, només llegiré les 2 últimes, i ens parla també d'una altra manera d'exili, o almenys des del meu punt de vista. L'exili físic, la decadència, quan ens fem majors, i després també l'exili mental, quan parlem de malalties com l'Alzheimer o la demència senil, etc. Per tant, les imatges representen justament això, la mà que es fa vella, que es va perdent d'una banda, i també aquest exili mental que ens va abandonant, amb aquesta metàfora visual amb què contem. Bé, el fet de recitar aquest poema doncs és bàsicament perquè em sembla que és un tema d'actualitat, de plena actualitat, i ho faré acompanyat de la música de Pau Alabajos, Ser i tindre.
m'abandonen les forces. L'omnipresent dolor quotidià que m'acompanyava de bracet m'és ara aliè i desconegut. Només de tant en tant, acompanyant les hores infinites, mire des d'una finestra oberta per rememorar les aromes que s'esvaeixen, insensibles, com la llum de l'existència. Oblide el nom de la lluna, però no la llum blanca. Oblide el nom dels fills, però en resseguisc els contorns. Oblide els mots amorosos que no em recorden ningú. La meua ment s'exilia, s'adorm, s'extingeix, fins que les llàgrimes familiars no són més que pluja oblidada. Com jo són molt emotius, aquests últims versos. I passem ara a la segona part del llibre, que porta per títol Dones. Les dones, un col·lectiu encara més vulnerable en temps difícils, es presenta unes figures femenines enmig d'un moment vital. El poeta para aquest moment, el para per uns segons i aleshores ens conta, ens fa partícips dels sentiments que aquestes dones han tingut en aquest moment d'aturada. I ara Pep ens contarà un poquet com va anar el procés de creació d'esta segona part que porta per títol Dones. El primer poema que llegiré és La bola, però vull explicar una miqueta com és el procés de creació de bona part d'aquests poemes. De fet, molts sabeu que vaig viure a Catalunya, al Vendrell, durant uns quants anys, i allà vaig conèixer no el personatge, no Josep Cañas, però sí la seva obra. Josep Cañas és un dibuixant, pintor i escultor, i durant uns quants anys va estar a Mèxic, allà va entrar en contacte amb els indígenes, i de fet bona part de la seva obra dels anys 50, aproximadament del segle XX, gira al voltant de la figura dels indígenes, a través de dibuixos, de pintures, i sobretot el que a mi em va impactar més de les escultures. Per tant, molts dels poemes que apareixen en aquest apartat de dones en realitat representen aquesta figura femenina a través de l'obra de Cañas, de Josep Cañas. Què és el que faig? Doncs simplement agafa una de les escultures, una de les imatges, i pensa quina història hi pot haver al darrere d'aquella dona. I m'inventa una història, evidentment, tenint en compte el títol del poemari, Pa e dolor, una història viscuda amb el sofriment quotidià, amb el dia a dia, que és el pa de cada dia d'aquestes dones. Este poema, el primer dels poemes que llegiré, dins d'aquest àmbit de les dones, representa precisament aquesta escultura, la que teniu a la imatge. Es diu La bola. Veieu sobretot la figura femenina com d'alguna manera s'enrosca en ella mateixa, i a partir d'aquesta imatge jo vull transmetre l'essència del que d'alguna manera vaig entendre sobre el patiment de cada dia. Llegiré el poema i el llegiré novament acompanyat de la música de Toti Soler, d'una peça que es diu Consol. Els anys li han caigut a sobre, els treballs li han caigut a sobre, la mort li ha caigut a sobre, i ha esclafat fins i tot la ràbia. Posa els braços al clatell, el mateix clatell enrogit pels canons de les escopetes que l'empenyien al mur on veia morir els seus fills. Ajupa amb força el cap i mira cap a la negra terra amb els ulls tancats per reviure la imatge de l'execució del seu home. Els colzes sobre els genolls i forçadament s'encongeix per amagar el dolor quan premsa els pits plorosos, assecats i ocults els ulls. Flexiona les cames per amagar-se com un cuc. Acte inútil de defensa. I rodola com una bola negra. A més
Este poema és un dels que més em va impactar, i ho vaig comentar. Jo no sabia què hi havia darrere, però en algunes coses sí que d'alguna manera van coincidir en l'anàlisi. Les dones que estan descrites en els poemes són dones lluitadores, són dones anònimes, heroïnes, sotmeses a patiments i que fan tot el que poden per tirar endavant. Hi ha un poema que es diu Dolça Càrrega, en el qual es canta que un xiquet de 6 mesos va carregat a l'esquena de sa mare i juga amb la seva trena ignorant del que passa al seu voltant. La mare, que fuig de destrals i ganivetx esmolats, visc en vers, i a pesar de tot, del dolorós exili que ha de patir, diu que no li pesa la càrrega. Per tant, és un testimoni més d'algunes seqüències que vivim. També caben les joves, de vegades xiquetes, que s'han de dedicar a la prostitució, o la història colpidora de la mare que es torna boja per la mort del seu fillet i continua bressolant-lo entre els braços igualment. D'este vos en llegiré un fragment. El títol és La mare somriu. Diu: la mare somriu i cantusseja, bressola l'infant, ho fa en enveja i no escolta cap plan. La mare somriu, foraviat els ulls rere el cosset inert, isolat dels desorientats aldarulls que li han deixat el cor desert. La imatge no pot ser més dramàtica. I arribem al final un poema que porta per títol Dona, que està escrit en primera persona i està molt pròxim al monòleg interior. En certa manera, comentava jo, Pep, que per a mi era un poema un poc cinematogràfic, perquè és com un mini-relat molt visual. Ara ho veurem. És una dona senzilla que es conta en primera persona la seva història amb un cert to desenfadat i va posant davant dels nostres ulls totes les misèries, vexacions, patiments, humiliacions a què es veu sotmesa, però tot això ho assumeix amb una certa normalitat. Podríem dir que és la normalitat d'una tragèdia. Recitarà el Pep. Bé, el que vull mostrar del poema és la situació de la dona. Veureu que, encara que els personatges puguen semblar esquemàtics, són personatges que representen aquesta discriminació o aquesta vexació que comentava. Porta per títol simplement Dona, però evidentment fa referència al patiment d'aquesta dona, en la seva globalitat. Acompanyarà la recitació el Toti Soler novament, no està així, no és que estigui en xicotet. La peça es diu Taj Mahal, que sona molt oriental, però la dona que hi apareix també té aquest component, precisament. Visc al carrer 8 de març, des de fa alguns anys, i dic visc per dir alguna cosa. Soc jove, podria ser feliç, i potser algun dia m'hi he acostat. Feliç per dir alguna cosa, perquè he vist joves com jo que riuen i s'estremeixen, i van amunt i avall, i no paren. No sé si us he dit que soc dona, perquè ho soc, i la meua pell és negra, com la sutja de les xemeneies, però jo no en tinc de xemeneia. La veritat és que a ma casa m'agrada dir-li així, són ja tants anys així, però només hi ha 4 fustes i unes canyes que fan de sostre. No tinc recursos econòmics? Vaja, que no tinc diners, i la casa ja em direu. Visc dels homes, magnífic, direu, del que em paguen per llogar-los al meu cos. Unes hores, uns minuts, de vegades només uns segons. I vist jo i d'altres, com el meu home, li diuen el xulo, i sé que m'estima molt, fins i tot quan sembla que no. I avui no ho semblava. Ara sóc asseguda al sofà, un sofà que hi havia al carrer, just al costat del contenidor, quasi nou i de color roig. Roig, com el broll de sang que em cau des de la cara i dibuixa una corba sobre el meu ventre inflat. Ara descansaré, ho sé, i no obriré mai més els ulls, ni jo ni el que porti a dins.
arribem a la tercera part, que porta per títol Morts. Una mort injusta que presenciem moltes vegades i que ens fa molta ràbia, perquè el món es posa davant d'un espectacle funest, d'un espectacle que no ens agrada i ens sentim impotents. I sovint sols ens queda la denúncia i el lament. En el poema que porta per títol Del color de la cendra, sentim la mort d'una dona que és víctima de la violència, que està a terra en el punt de morir. Llegiré un fragment. Del color de la cendra. Com un retrat color de cendra, el cos caigut, madur, pansit, estirada amb els ulls absents de llàgrimes sangonoses. Ni un crit, ni un soroll, interrompen la pèrdua del darrer alè, tràgica portada de magatzín de vesprada. És clar. Jo, a banda de lirisme, la denúncia i el fet que moltes vegades les coses passen per davant dels nostres ulls de manera fugaç a través dels mitjans de comunicació. En un altre poema que porta per títol En la fi del trajecte, tornem a trobar la dramàtica visió de les persones que enlluernades per món occidental busquen una vida millor, travessen el mar però molen en el camí. El poema es mostra la visió dels cossos a la platja on són recollits, anònims, i que a la fi es convertiran en un simple codi, en unes xifres. Diu: ho recolliran els gossos dels corromputs i sereu un codi, unes simples xifres que s'endú l'ignorat sepeli. Ja arribem al final de la presentació. Això no ho he vist, Pep, pobre comís. I hi ha un poema que a mi m'ha fet molta gràcia perquè és molt musical, i aleshores li vaig proposar de fer una cosa en directe que a veure com és. El poema es diu Cols, Cols, parla de la violència. És un poema que jo crec que té bastanta efectivitat sonora, està construït amb monosíl·labs i denuncia això, la violència, el dolor i la mort. Josep Tudela m'acompanyarà i a veure com és. Coll de puny ple de fe, com un raig al teu cap, taula sang en un torn de tigrí, tot de llit, ben llit com un plat. Cau la nit, fent un crit, tren de pot, tret pel llaç, tret pel pie del tret sec, cau el mort. És la nit. Lluo el sol és de nit, el cos dur veu del dol, tren de roc, llu del cor. I per acabar, un poema també molt impactant que porta per títol Marbres mexicans, que recitarà Pep, l'autor. Bé, la idea d'aquest poema sorgeix, ara ho explique una miqueta, és la idea de la mort a Mèxic, que és radicalment diferent de la que tenim nosaltres. Ja si tenim, no s'acaba de veure bé, uns esquelets jugant a casa, llegint, és a dir, comportant-se com qualsevol persona. Tenim així unes disfresses de calavera molt pròpies de l'actitud mexicana davant la mort, i després tenim un personatge que es diu la Catrina, que apareix representat moltíssimes vegades, aquesta calavera vestida de gran dama, que apareix sovint també lligada al món de la mort. Evidentment a mi m'arriba d'alguna manera, m'arriba a través de la literatura, m'arriba a través d'un llibre d'un dels meus autors preferits, que és Pere Calders, que és un llibre que es diu Aquí descansa Nevares, i que ens explica com la gent pobra, com que no té un lloc per viure, ocupa un cementeri, i es posa a viure allà, i allí es fa les seues coses, es posa a viure. Finalment, què passa? Evidentment, les autoritats no poden permetre que això passi i són desnonats, fins i tot del cementeri. Doncs bé, el llibre em va donar la idea per escriure també aquest poema, que recitaré acompanyat
Paco de Lucía, el malaguanyat Paco de Lucía, que interpreta la danza de la vida breve. Salten sobre les velles tombes, fent gresca entre els silencis, els nouvinguts que fan festa. Les notes dels noctàmbuls escampen agraïdes per l'acollida calmada de la ciutat dels morts. S'intercanvien, somrients, calaveres de sucre de color d'escaquer. Les danses acolorides marceixen les flors de plàstic que s'amunteguen, polsoses, des de fa setmanes i mesos. Els més irreverents fan dels ossos batuta. Els més menuts construeixen castells de fèmurs i laberints de cranis que no condueixen enlloc. Les lloses són alçades per mans colrades pel sol i als petris panteons les portes reixades s'oculten rere cortines de vius colors. I tot és frenesí, i tot és borratxera, i tot és boira i foscor. Fins que els fums i les bastonades els fan plorar i fugen, com sempre, desnonats dels nínxols on ni els morts ni els que ho han de ser hi tenen cabuda. I me n'eixiré una miqueta del guió perquè m'agradaria acabar amb la lectura de dos poemes molt breus. Bé, són dos poemes molt emotius i disculpareu a Pep perquè ara en aquests moments no es pot llegir. Si vols ho acabem. Jo voldria acabar això agraint-li a Pep són dos poemes que li toquen molt de prop i aleshores li ha tocat la pena sensible. Voldria acabar això agrair-li a Pep perquè m'ha donat l'oportunitat de posar un granet d'arena en la tasca aquesta que ha fet tan impactant i tan xula i tan bonica perquè ens ha regalat una obra realment colpidora i jo crec que porta molt bon camí per anar passant ja a les fulles de la història de la literatura. Moltes gràcies a Pep per el que ens ha oferit. Un aplaudiment per a l'autor. I ara, si voleu que vos signe el llibre... Si algú vol fer alguna pregunta o això també, abans. Alguna pregunta voleu fer? A veure, és un llibre, a mi com me'l va donar, coneguem a Pep i sabem que és una persona molt senzilla, que té molt bon humor, i quan jo vaig començar les pàgines dic, caram, això què és? Això és pa de dolor. Exactament, dic, això és pa de dolor, no té res a veure amb el que ja he fet abans. Allà n'hi havia una pregunta. Sí, és que realment quan escric és que no sé escriure fent humor, és curiós perquè la meva vida quotidiana l'acostume a utilitzar molt, però igual és el Jekyll i Hyde, no?, que porten tots i d'alguna manera és així. Lucía, em sembla que tenia una pregunta. És una pregunta, jo volia que decides el primer set que el poema que volia ser. Que es titula, perdona? Un home que volia ser-se. Un home que volia ser. Quina pàgina és? 53. El? 53. El primer... Què? Primer vers. El primer vers. Reconec la teua pell colrada pel pigment dels teus? No, és la primera cosa. Ja sabia jo que anaves per ahí. Sí, però simplement el que comenta ella és que els dos últims versos no tenen absolutament cap pausa. Les paraules estan totes juntes. És més fàcil de veure que de llegir, però bé, ho intentaré. Reconec la teua pell colrada pel pigment dels teus. Observa el teu tremp allunyat dels desigs dels déus. Sempre un tòpic rere l'altre. Canteu amb aquella tristesa el nas gran i uns llavis molt suts i quin membre viril com salteu i balleu. Així, més o menys, s'ha entès? Alguna qüestió més? Per valencià ni que no me digan nada.
Bé, m'inspira mon pare, que és un valencià molt polit. El vocabulari entre Sí, bé. No tingueu vergonya, si voleu fer alguna pregunta. Lucía m'ha posat en un compromís, però... Lluïsa, digues. A veure, jo no coneixia el llibre de fet, però clar, igual que li ha passat a la Rosa, m'ha cridat l'atenció de lo dur, de lo trist, que és el llibre, i per què en aquest moment aquest llibre tan trist? Bé, els llibres ixen quan ixen. De fet, això no està escrit enguany, de fet va ser premiat l'any passat, però ja té tot un recorregut, és a dir, ja té, no sé, un parell d'anys no arribarà, però quasi. Simplement, a mi em costa escriure, ho he de confessar, i per tant, quan tinc alguna idea al cap, llavors soc quasi frenètic, compulsiu, i em poso a escriure. Aquest estiu, per exemple, he escrit un poemari, però vaig tindre una idea i dic, l'he d'acabar, i en 40 dies aproximadament vaig escriure un poemari, que ara us fareu, diu, ostres, tant vas escriure 170 poemes. 170 poemes de 3 versos. Cadascun, són curtets, són haikus. Però clar, jo escric sempre d'aquesta manera, traguent temps, ja sap, tot el món té les seues dificultats per atraure el temps per a fer coses, i a mi també em costa. I en part suposo que també he escrit poesia. Estos poemes són extraordinàriament llargs per al que acostumo a fer. I la temàtica, que és el que tu em preguntaves, doncs simplement el que deia abans al principi Rosa, no? Una miqueta per parlar del compromís, per denunciar les injustícies, la discriminació i el fet que hi hagi determinats col·lectius que pateixen molt més totes aquestes injustícies que no d'altres, i d'alguna manera és per tal de fer-los visibles també. No sé si t'heu explicat. Digues, no et conec, no sé si... No pateixis. Bueno, a mi m'ha sorprès molt, jo no sabia que havies escrit un altre llibre, no sabia la temàtica, també m'ha sorprès molt la temàtica. Bueno, una persona que és molt sensible, evidentment té una part molt sensible en quant a l'humor i una part molt sensible en quant al dramatisme, però les teues fonts, evidentment, vull dir, no simplement... Això sí que em costa, de dir-te. Vull dir, tot el món veu estos desastres, aquestes catàstrofes a la tele. Sí. Jo de veure això a la tele no me fico a escriure un poema. No, clar, i és evident, i potser no sé si tan sols és una bona temàtica, No, però vull dir, jo visc a la capital i puc veure xiques... Sí, en circumstàncies similars, no?, les que es planteja. Però vull dir, és un poema que tant em fa plorar, però... I les teues fonts, vull dir, coneixen la gent? No necessàriament, és a dir, no tinc un coneixement profund del tema, tampoc, És a dir, com qualsevol persona que pot veure precisament que això passa en la seva societat, en una societat suposadament avançada, I de fet, de vegades també et trobes amb qüestions que són purament casuals, són purament casuals, és a dir, el fet d'escriure sobre canyes, doncs perquè vaig descobrir l'escultura de canyes i tinc un llibre, el vaig conèixer, hi havia una persona que estava molt implicada i quasi de rebot doncs vaig conèixer canyes. De fet, un dels premis que tinc és a Banyeres del Penedès, jo treballo a Banyeres de Mariola, però tinc un premi a Banyeres del Penedès, i em van donar una escultura que era de canyes, precisament, i és també una de les dones que apareixen a la història, que es diu La dona encantada. La tinc a casa, la podeu visitar per un mòdic preu, podeu passar, jo us l'ensenyo tranquil·lament. Doncs simplement em va sorgir i vaig veure que hi ha alguns poemes potser fa més temps que estan escrits, i després he tractat de lligar-ho tot perquè se centraren en aquestes 3 temàtiques que planteja, la de l'exili o la dels exilis en plural, perquè crec que és molt millor, el tema del maltractament de les dones, que també és molt visible al poemari, i finalment el de la mort, el final, el de la vida. No sé si hi ha alguna cosa més després o no, però és també el que es planteja. Jo, en relació al que tu has comentat, tinc la sort de conèixer alguns poetes, i clar, són persones molt sensibles, jo crec que tenen el nivell de l'empatia altíssim, i aleshores són capaços de posar-se en la pell de qualsevol altre en no res. Jo crec que a Pep li passa, pel que veus, no? És a dir, és capaç d'imaginar el que l'ha passat a aquesta persona en un moment, perquè en seguida es posen... El nivell d'empatia és altíssim. Moltes vegades, clar, es veus patir
I moltes vegades a Josep Ros, que treballa amb mi, jo li dic, escolta, tu com vius de tranquil en aquest patiment que expresses en els versos? Com pots viure de tranquil? I de vegades m'aïlla, de vegades no. Però clar, el nivell d'empatia és tan alt que en seguida empatitzen i es fan seu a la història. I el que transmet el sentiment i la facilitat de paraula. No, jo per exemple, ara en algun moment m'he emocionat en la lectura i jo quan els escrivia no notava en absolut aquesta emoció. Ha estat simplement de fer aquesta lectura en veu alta i segurament en públic, perquè també per preparar la presentació m'has llegit un parell de vegades i en cap moment, perquè segurament estava més pendent de la tècnica, que la música funcionara, que tot més o menys, i després et plantes així i notes alguna cosa que et puja i que no fa així la paraula com voldria realment, no? Que això doncs ho he tingut en algun moment. Això es diu emoció compartida. També perquè la gent és propera, si no ens conegués... Sí, segurament també, segurament també, és evident. Però el fet d'això, persones que m'estimen i que estan així i que venen a escoltar aquestes 4 paraules que no sé si tenen molt de sentit o no, però vaja, si a algú li agrada patir, doncs ja ho sap. Alguna, com diu el programa de TV3 que no podem veure, alguna pregunta més? Doncs moltíssimes gràcies a tots per vindre. És ràpid, per aquí. Per als dos. Per als vosaltres dos. Els dos, sí. T'has de patir molt? Jo he patit aquest cul és d'origen molt roig. Un poc només. No, però és perquè emociona, Alicia, ¿cómo estás? ¿Cómo estás, cariño? Encantado, qué bonito, voy a decirlo. Bona nit a tots, m'escolteu? Sí? És que estem en la intimitat. Parla. Hem apagat la llum perquè es veja bé lo de la pantalla. Que ningú s'adorma, Maria Àngel, això es pot encendre? No, això és un pack de tres. Ah, clar que és Que sí, és una llastilla. Esta no. Mira, música en directe. Clar. El final, un dels dos poemes finals. Agarra una cadira i senta't ahí. Espera. I després...